Jo des de petita sempre he tingut lloros. La lila és un llaco de cua vermella, són els lloros més intel·ligents que existeixen. Estem al laberint d'Horta. Les poques salamandres que tenim m'interessa deixar-les anar on hi ha poca larva de libèl·lula. Esperem que creixin fortes i sanes. Muy bien. Chica! Pascal és una associació que es dedica a ensinistrar gossos per persones sordes. Ensenyar-li sons, ensenyar l'obediència bàsica, i realment omple. Todos los perros que entrenamos son chuchos rescatados de protectora. I l'obert li anirà, no?, amb aquesta persona, perquè no se'n ve, pel que sigui.